De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, molt bona vesprada. Comencem el test de magazine a Telesafor i la saludem avui des de la seu a l'edifici Tossal, al carrer Tossal de Gandia, la seu del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València i també així estan les oficines del Departament d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives de l'Ajuntament de Gandia. I per què estem així, diran vostès? Perquè volem parlar de dos cursos concrets. Per exemple, la història també la fan les dones i les dones en la història de l'art. És el nom dels dos cursos que durant aquests dies es posen en marxa així, des del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València. Però hi ha més oferta formativa sobre el poder femení. Tallers, seminaris, jornades que eixen des d'aquest Centre Internacional de Gandia amb l'estreta col·laboració del Departament d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives. Per això, ja es saluda, es presenta a les companyes que ens estan amb nosaltres, que són les protagonistes d'aquest temps de magazine com a directora del Centre Internacional de Gandia, Universitat de València, així en la ciutat ducal, Carme Melo. Carme, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I dèiem que també té molt a veure el Departament d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives, la seva regidora, encarregada de la gestió, Juana Navarro. Buenas tardes, Juana. Hola, buenas tardes. Bueno, vamos a tener materia. Vamos a hablar de toda esta oferta formativa alrededor del poder femenino, el por qué, ¿no?, que sigue siendo necesario debatir, hablar y analizar estas cuestiones. La primera pregunta, Carmen, el objetivo de estos cursos que comentaba yo, la historia también la fan les dones en la historia del art, también ya taller, seminari, que ahora anirem detallant, pero el objetivo general de esta oferta. Bé, aquesta oferta s'emmarca dintre del que nosaltres anomenem la Universitat d'Hivern, una activitat que ve fent-se des de l'any 2014 al si del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València i que enguany hem volgut que tinguera un tema, que fos una Universitat d'Hivern monogràfica i organitzar-la al voltant del feminisme, no? Del feminisme entès com a teoria, com a pensament, però també com a moviment social. Feminisme com a teoria, com deia, el moviment social emancipatori, no?, que busca pues, visibilitzar i acabar amb totes les formes d'opressió, de dominació que pateixen les dones. Nosaltres pensem que és fonamental, junt amb la regidoria d'Igualtat, que ens consolidem com a espai que fomente l'educació no sexista i que fomente l'educació respectuosa en qüestions relacionades amb la igualtat entre dones i homes. I per això hem volgut enguany dedicar la Universitat d'Hivern, com deia, al feminisme i dins del feminisme al tema del poder, que és una qüestió fonamental per al pensament i la praxis del feminisme, poder que pot ser entès com a dominació, però poder que també pot ser entès com a capacitat creadora, poder com a emancipació, i fins i tot, com algunes feministes han desenvolupat també, volem tractar de la idea del poder com a cures, en el sentit que quan cuidem a una altra persona també estem ajudant-la a que s'emancipe, a que siga autònoma i a que siga més lliure. No? I pensem que és molt important visibilitzar totes aquestes qüestions, com deia, de la mà de la regidoria i contribuir a fer que l'educació fomente aquesta igualtat entre dones i homes i visibilitza totes aquestes qüestions de gènere. Ara entrarem més al detall d'aquesta oferta formativa, perquè és important també tindre molt clara i analitzar i debatre la teoria, però el que acabes de comentar, Carme, és dur-la a la realitat, al dia rere dia. I d'aquesta realitat sap molt el Departament d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives, perquè, Juana, aquesta col·laboració està no solo en aquest cicle de cursos, sinó que hi ha un acord que va més enllà i que va a beneficiar a muchas mujeres. Coméntanos.
Sí, desde el Departamento de Igualdad hemos observado que muchas mujeres mayores de 50 años se encuentran en una situación de soledad, debido porque la expareja o pareja maltratador la ha marginado y la ha aislado de su familia y de sus amigos, porque con esta medida la tiene más poder sobre ella, la domina mejor. Entonces, es una situación muy delicada en la que se encuentra y muy sola. Además, muchas de ellas tienen una situación precaria a nivel económico. Entonces, pensamos que sí, que haciendo un convenio con la universidad, de manera de que la matrícula a los cursos que realiza la universidad fueran gratuitos para ellas. Estamos hablando de la llamada Unimajors, ¿no? Que se pueda beneficiar de forma gratuita las víctimas de violencia de género. Sí, se benefician de esta matrícula y entonces eso para ellas es un beneficio importante, no solamente a nivel cultural, sino también a nivel social, porque es una forma de empezar una etapa nueva en su vida. Claro, comentábamos que esa realidad la tenéis muy presente, Juana, en la Concejalía de Igualdad, Diversidad y Políticas Inclusivas del Ayuntamiento aquí de Gandía, de la ciudad ducal, y vais abriendo siempre nuevos frentes, ¿no? Nuevos caminos para estar siempre al lado, no solo en esa información, en ese asesoramiento, en esa compañía, sino que vais dando pasos, como es ahora, en ayudarle a rehacer, podríamos decir, rehacer su vida después de superar esa situación tan extrema y tan complicada, ¿no? Es darles herramientas. Por supuesto, es una situación complicada porque además coincide que son edades en que los hijos ya han volado de la casa, sí. Se encuentran muy solas y a veces pues que aprender, ampliar la cultura, eso es importante y mejora la autoestima. Sí. Y aparte, pues eso, la posibilidad de relacionarte con iguales como tú, de la misma edad y tal, y empezar a tener amigos nuevos, es muy importante para ellos. Es terapéutico, básicamente es terapéutico. La formación nos da independencia y nos da valor para superar. Ahora seguiremos hablando contigo porque también hay una, con motivo de, en este contexto todavía del día de San Valentín, de los enamorados, habéis vuelto a poner en marcha una campaña dirigida a esos jóvenes por el amor verdadero, por aquello del daño que hacen el amor romántico, ese malentendido amor romántico. Enseguida hablamos, pero seguimos parlando amb Carmen Melo, como directora del CIG, Universitat de València. Continguts, anem al detall, a entrar en profunditat. Un dels cursos deia La història també la fan les dones, amb Lola Bañón i Eladi Mainar com a coordinadors, professors i professora d'este curs, no? Perquè encara hem d'explicar la història també la fan les dones. Sí, efectivament. Nosaltres hem volgut donar en aquesta edició de la Universitat d'Hivern molta importància al feminisme i a la història també, i centrar-nos en dos àmbits, com són la política i l'art, en els quals encara hi ha moltes injustícies de gènere i que estan marcats fortament per les relacions patriarcals. En aquest context tindrem un primer curs, com bé has esmentat tu, la història també la fan les dones, un curs que repassa la història contemporània d'Espanya, començant aproximadament a finals del segle XIX fins a l'actualitat, a través de la figura de dones que s'han empoderat, de dones que han pres consciència dels seus drets, de les seves llibertats, de les seves capacitats i que han participat moltes vegades en processos col·lectius junt amb altres dones per tal de canviar les relacions opressives i les dinàmiques de gènere, no, que les envoltaven. I en aquest cas, aquest curs repassa la vida de figures com la d'Emilia Pardo Bazán o el moviment de la Sis Sombrero, altres dones com Clara Campoamor o Federica Montseny, i també prestarà especial atenció al paper de les dones durant la dictadura franquista i finalment durant el període de la transició democràtica. Sembla mentida que encara avui en dia, en el segle XXI, encara tinguem que estar explicant i entrar al detall de que la història també està escrita per dones, però és lamentable, però és la realitat, no? Avancem, però encara resta molt per fer. Sí, així és. De fet, el lema de la Universitat d'Estiu, el lema de la Universitat d'Hivern, sí. Perquè el tema, hem dit, és perspectives de poder de poder femení, però hem volgut com a lema triar la frase de Mary Wollstonecraft. Mary Wollstonecraft, una cèlebre
feminista, escriptora, pensadora anglesa, que va viure en el segle XVIII, casada en William Godwin, l'anarquista, i la mare de Mary Shelley, l'autora de Frankenstein, de la novel·la Frankenstein. I ella va escriure una frase que deia «No desitge que les dones tinguin poder sobre els homes, sinó sobre si mateixes». No? D'ahir tota aquesta idea de les perspectives de poder en femení. I sembla mentida que tres segles després, de que Mary Wollstonecraft escrivirà aquest llibre, encara haguem d'estar vindicant els drets, les capacitats, les llibertats de les dones. Perquè pensa que vivim en societats patriarcals i vivim en societats en les quals les dones continuen estant oprimides i dominades. No? Pensem en la violència de gènere, pensem en la bretxa salarial, la feminització de les cures o la feminització de la pobresa, el sexisme que hi ha en la cultura, en l'art, en la literatura, per no parlar del sostre de cristal, no? És a dir, totes aquestes relacions ens mostren com perfectament aquestes reivindicacions i aquestes lluites d'aquestes dones il·lustres i d'aquestes dones que han fet tant pel feminisme, però també per la nostra història, continuen sent perfectament actuals i reivindicables avui en dia. Juana, entra perfectamente en el día a día del departamento que usted gestiona. Sí, es importante. El departamento va a apoyar todas aquellas seminarios, cursos y talleres que puedan organizar la universidad que tenga que ver con la mujer y el feminismo y el recordatorio a esas mujeres que han luchado tanto a lo largo de la historia por la igualdad y por la prevención de la violencia de género, claro. Seguimos hablando de la oferta formativa, en este caso sobre los cursos al voltant de ese poder femení, pero a dejar las cosas bien claras. Les dones en la historia de l'art, que está coordinada por Montserrat Hormigos, lo comentaban también, porque fa l'àmbit artístic en l'art, les dones también están ahí. Sí, aquest curs, d'una banda, vol mirar a les representacions que s'ha fet de les dones en l'art, començant per la prehistòria, per l'art rupestre, fins a l'actualitat. I d'altra banda, vol visibilitzar la figura de dones artistes, dones a les quals la història ha silenciat i ha oblidat en tant que productores d'art i productores de cultura. No? Per tant, aquest curs es planteja un poc en aquesta doble vessant, en aquest doble objectiu, i acaba centrant-se també en l'art contemporani per a visibilitzar el sexisme, com deia abans, que impera en l'art, que impera en la publicitat i en la cultura en general. No? Estos són els dos cursos. Anem a dir que ara entrarem al taller i al seminari. Hem de deixar bé clar que es poden seguir a través per via online. Sí. Són gratuïts. Cal inscriure's, com es pot fer que vulgui aquelles persones? Hem de dir que és una oferta oberta a homes i a dones, que quede ben clar, i les persones que estiguin interessades, com han de fer-ho? Sí, enguany la Universitat d'Ivert per primera vegada serà virtual. Com sabeu, la Universitat de València, igual que la resta d'universitats valencianes, han suspès la docència durant el mes de febrer, per la qual cosa hem optat pel format virtual, que és un format que ja venim posant en marxa des de la Universitat d'Estiu i que ens està funcionant molt bé. Només hem de veure com van les matrícules. A hores d'ara tenim vora 115-120 persones inscrites en un dels cursos i entre 70 i 80 persones inscrites en els altres. I per descomptat, la gent pot continuar inscrivint-se fins al mateix dia que comença cada curs. La inscripció es fa virtual a través de la nostra pàgina web i de les xarxes. Hem difós la forma de registrar-se i d'inscriure's i amb això la persona que s'inscriu rep un link que li permet connectar-se a totes les sessions virtuals. Encara que alguns cursos estiguin ja en marxa, una persona pot inscriure's i pot participar tant en els dos cursos que has esmentat com en els altres dos que completen aquesta oferta formativa que constitueix la Universitat d'Ivert, que són un taller sobre el ioga i la feminitat conscient, que vol posar l'èmfasi en el fet de que les dones som dones cícliques, som éssers cíclics, i com el ioga pot ajudar-nos i la meditació poden ajudar-nos a entendre tots aquests cicles pels quals passa la vida de les dones i la nostra feminitat, de tots els beneficis que el ioga té per a les dones.
i completem també la formació amb un seminari que realitzarem en el mes de març perquè volíem que coincidira o que estiguera més pròxima al dia del 8 de març per tot el simbolisme que té aquest dia. Un seminari que completa aquesta visió o aquesta concepció del poder femení, parlant del poder en tant que cures, i posant sobre la taula el debat sobre la feminització de les cures i la necessitat de socialitzar les tasques relacionades amb les cures i construir una societat de les cures que sigui més justa i més igualitària. I com deies abans, per descomptat, tots els cursos estan oberts tant a dones com a homes, a tot el públic en general, qualsevol persona interessada, i són cursos que per primera vegada també anem a oferir de forma gratuïta, que és una altra de les, diguem-ne, una altra de les dels factors o una altra de les característiques de la major part de les activitats que estem realitzant així des del Centre de Gandia en esta, per dir-ho d'alguna manera, nova etapa, no? No, hi ha cursos, seminaris, tallers, tot gratuït, tan sols cal inscriure's. Anem a donar la web exactament, la web és www.uv.es/uvgandia. Apareix en pantalla aquesta web per a que tinguin tota la informació i la inscripció per a participar de forma gratuïta en aquests cursos, tallers i seminari. Bueno, veiem que comentem que tota esta oferta es fa amb la col·laboració del Departament d'Igualtat de l'Ajuntament de Gandia, amb aquest acord, conveni, que també fa gratuïta. Aquestes ofertes de les quals estem parlant és gratuïta per a totes les persones i per a les dones víctimes de violència de gènere, l'oferta d'Unimajors des del Centre Internacional de Gandia, Universitat de València, també gratuïta. Es comentàvem, Juana, en el contexto de San Valentín, que claro, los medios de comunicación, las campañas publicitarias suelen vendernos una imagen muy romántica, pero muy nociva, por lo que es al trabajo de la igualdad se refiere. El amor verdadero es la campaña que habéis puesto en marcha y que se ha de tener en cuenta todos los días del año. Sí, la verdad es que existen muchos mitos sobre lo que es el amor que influyen mucho en las relaciones de pareja y sobre todo en los jóvenes cuando inician una relación de pareja. De tal manera que hemos creado una serie de carteles en las que se desmonta estos mitos del amor y los hemos repartido entre los centros educativos de primaria y secundaria y también entre organismos oficiales. Con ello queremos hacer, es una campaña de prevención de la violencia de género, porque estos mitos del amor muchas veces te meten en una serie de relaciones de pareja que son insanas. Entonces, lo que se transmite es que la relación de pareja tiene que estar basada en la confianza y en el respeto. Confianza y respeto, ese es el amor verdadero. Juana Navarro, como concejala de Igualdad, Diversidad y Políticas Inclusivas, muchas gracias por compartir con nosotros este tiempo de Magazine. Carmen Melo, como directora del Centro Internacional de Gandia de la Universidad de Valencia, muchas gracias por ese treball de equip y por eso han vingut así a l'edifici Tossal, al carrer Tossal de Gandia, que és on compartiu les oficines, la seu, tant del Departament d'Igualtat com el CIG, Universitat de València. Moltíssimes gràcies per compartir aquestes iniciatives amb nosaltres. Posem nosaltres el punt i final, convidar-los a que accedisquen a aquesta pàgina web del Centre Internacional Gandia de la Universitat de València per a informar-se de totes aquestes ofertes que estan en marxa, però ja ho ha dit la directora, Carme, que poden inscriure's i participar i, sobretot, aquest taller també que tindrà lloc aquesta mateixa setmana, dijous i divendres, si no em falla la memòria, i després, per a març, estiguin pendents d'aquest seminari també interessant. Tot això des d'ací, des del Centre Internacional de Gandia, Universitat de València, amb estreta col·laboració i el treball conjunt des del Departament d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives. Posem el punt final. Gràcies un dia més per la seva companyia, la seva atenció i els esperem en un pròxim programa, ací, en Telesafor. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente Adamo a casa. La fibra más rápida del país.